Si recordeu, vam deixar a l'anterior vídeo a l'exèrcit austríac a les portes de París. Així s'inicia la fase 2 de la revolució, la República Social de 1792 a 1794. Un moment. Soc el màxim dirigent del Comitè de Salvació Pública. Però si és un carnet del Capbravo, això. Bueno, però aquí també els preus volen. Soc Robespierre. Perdona que no hagi trobat una perruca més cutre. Espero que la versió que donis als teus alumnis sigui la bona. O si no... O si no... Correcte. La traïció del rei i la invasió militar van provocar la revolta de les classes populars. Això anomenat Sansculotte. El 10 d'agost de 1792 es va produir l'assalt al Palau Reial de les Tulleries i es va empresonar a la família real. Així es va proclamar la República, al setembre de 1792. Amb això s'iniciava la fase radical de la revolució. Te'n recordes de mi? Sí, el de la guillotina. Aquest. Què expliques? La república va quedar en mans dels girondins, representants del sector més moderat de la burgesia. La nova assemblea es va anomenar Convenció Nacional i va ser elegida per sufragi universal masculí, és a dir, dret a vot independentment de la riquesa. La convenció va iniciar un judici contra Lluís XVI i la reina Maria Antonieta. Acusats de traïció, van ser condemnats a mort i executats a la guillotina, al 1793. Viva le France! La mort del rei i la reina va provocar l'aliança de les monarquies europees, que van formar una coalició absolutista contra França, mentre que a l'interior del país va esclatar nombroses revoltes contrarrevolucionàries i conspiracions reialistes protagonitzades pels antics privilegiats. Al juny de 1793, els jacobins, és a dir, el sector més radical de la burgesia, van fer seves les demandes dels sectors més populars. I així van aconseguir el poder. D'aquesta forma, la revolució va entrar en la seva fase més extrema. Això no és així. Això no... Es va promulgar una nova Constitució que reconeixia la sobirania popular. Això és, sufragi universal masculí i el dret a la igualtat social. L'executiu va quedar en mans d'un comitè de salvació pública que va atorgar el poder a Robespierre, un dirigent jacobí. Per fer front a la invasió austríaca, es va organitzar una lleva en massa que obligava a tots els ciutadans a enrolar-se a l'exèrcit. Per posar fi a les conspiracions, es va impulsar la política del terror. Aquí vaig estar bé, Aquí vaig estar fi. El comitè va suspendre les llibertats i uns tribunals revolucionaris castigaven amb presó o mort a la guillotina els que s'oposaven al govern. Això és el que s'anomena llei de sospitosos. Amb l'objectiu de satisfer les demandes dels sansculots, es van promulgar una sèrie de lleis socials, com el control dels preus i els salaris, que això seria la llei del màximum, la distribució dels béns dels contrarrevolucionaris entre els indigents i la venda de terres del clero i la instrucció obligatòria. Sisplau, emporteu-se'l. Què fas amb el cap?
El terror i l'actuació dictatorial del govern van provocar l'oposició de bona part de la població i el juliol de 1794 un cop d'estat va posar fi al govern jacobí. Robespierre i altres líders jacobins van ser executats a la guillotina. Com? A la guillotina jo? Però què és això? Sisplau, això és un error, Això és un error. Perquè el meu cap amb aquesta perruca no pot ser tallat. La burgesia moderada va tornar a prendre el control de la revolució, que va entrar en la seva tercera i última fase. Es van anul·lar les lleis jacobines i es va promoure el retorn dels exiliats a causa del terror. La Constitució de 1795 va atorgar el poder executiu a un govern col·legiat, a un govern provisional, directori, i va restablir el sufragi censatari. El nou directori va viure en una inestabilitat permanent, perquè va haver de fer front a l'oposició, tant de l'aristocràcia, que pretenia instaurar la monarquia i recuperar els seus privilegis, com de les classes populars, que donaven suport al retorn dels jacobins. No va ser capaç de resoldre els conflictes polítics. En aquest context de crisi i en plena guerra contra les potències absolutistes, el 1799, un jove general, Napoleó Bonaparte, va protagonitzar un cop d'estat que va posar fi al directori.